Així que avui és el dia de la pau. A veure. No, en el meu calendari no diu res. Doncs el meu tampoc. No cal que ho posin jocs. Tots els dies són els dies de la pau. Volen ballar una estona amb No nosaltres? tenim temps, estem ocupats amb coses molt serioses. Nosaltres encara estem més ocupats, amb coses encara més serioses. Ai, quines coses són aquestes tan serioses? Fer veure tot el món de color verd. Vinga, vinga, agafen aquest vidre de color verd. Què et sembla? Oh no, ni parlant, ens parem de veure tot de color blau. És bonic, però no deixa veure els altres colors. Tal com ha de ser. Tal com ha de ser. No està malament, però li falta alguna cosa. No està malament, però li falta alguna cosa. Blau! Verd! Blau! Verd! No, Blau! Verd!
millor